Hola, bon dia, que bona vol vos? Som en Miquel Coll. I que vos dediqueu-vos? Ens dedicam a vendre medicament de veterinari i tota la vida he estat en ganaderia, he estat sempre en piensos i amb això del medicament de la veterinària. Aquí a Lloret de Vistalegre. A Lloret de Vistalegre, Sant Ferriol, Manacor i Inca. Teniu un parell de tendes, sí, doi? Sí. I d'aquesta raça de cabra que li deuen la cabra mallorquina, que no és aquesta de la muntanya. No, és una cabra més grossa, que un temps molt de pagesos tenien una cabra estacaven i anava fent net, anava fent rodons, n'hi havia de roges, n'hi havia de negres, i és una raça més grossa, una raça de molt de volumen, tot això, molt forta, era molt forta tot això, que no sé si ja en queden moltes, mesclada n'hi ha d'haver, ara en puresa no sé si n'hi ha massa, tot això, però sí, aquesta cabra és una cabra que tens, a cada casa hi havia una cabra d'aquestes per la llet de la casa, i tots els lots. I sobraven els lots en la llet. I sobraven els lots en la llet, i quan hi havia malalt, a la família, sempre hi havia aquest tipus de cabres. Perquè jo un senyor me va contar que havien comprat una cabra quan havien tingut un parell de nines petits i que la mare no tenia llet i que la mamaven directament. La sobraven, jo directament no l'he vist mai ni ho sé, però que la sobraven en cabra, sí, la rebaixaven amb aigua, aquesta llet, la rebaixaven un poquet amb aigua, i sobraven els lots, és que no hi havia res més. Que l'argon era això. I en nen petitets les donaven llet de cabra baixada. Malalta, una persona major també malalta, feien sopes de llet amb aquesta llet de cabra mesclada amb aigua, i això ho feien un temps. I la cabra donava vida a la casa? Donava vida un temps, una cabra, a moltes famílies hi havia una cabra que l'estacaven i menjaven el que hi havia, rostoi, herba, el que hi havia. I un temps... Aquest record encara. I era aquesta raça de cabra? La mallorquina, m'he que dir, la cabra murciana, la varen donar altres, jo estant a Nanta, jo vaig ser director comercial de Nanta, i nosaltres van dur les cabres murcianes que hi van a Mallorca, els van donar altres, els van fer donar altres. Un parell de clients que em van endur, ja per fer més llet, és una cabra que fa una llet de més qualitat, més litros, tot això. La mallorquina que tenia fa una llet més forta, la mallorquina feia la llet més forta un temps, no feia tanta llet com la murciana, però no és tan delicada, és una cabra que aguantava tot. I quines característiques físiques té? Bueno, és un poc més grossa que la murciana, no és tan fineta de pelatge, és una cabra bastant més comuna, més forta i més grossa. I les hores? Les tenia de qualque manera? Les tenia més grosses. Per amunt, per avall? Bueno, la cabra té les orelles per amunt i de vegades li caben, però les orelles les tenia un poc. La murciana té les orelles més així. Ella tenia les orelles més grosses, una orella més grossa sempre cau més. Perquè jo, les que he vist que no són massa fines, és com un ca de bestiar, una cosa així, mica caigudes per en bany. Era així, doi, no? Més o menys així. Era més o menys així. Jo tenc el pal de fa 50 anys. I ara aquesta raça, pràcticament... Bueno, s'ha anat mesclant molt, això és una cosa que s'ha anat mesclant perquè la murciana rendeix més i s'ha parlat de mal de la murciana i aquí m'han anat moltes, m'han anat un parell de centes de murciana, de moní. I aquest ha absorbit a l'altre, però supos que encara hi ha coses mesclades i qualcú que encara en deu tenir. Aquí a Lloret hi ha una persona que potser en té encara, potser en té 7 o 8 cabres, li veiem així que té, i jo crec que n'hi he vist qualcuna que té bastant de mallorquí, no vull dir fina, però bastant de mallorquí. Que en pot tenir, I que trobàveu de mirar de recuperar aquesta raça al moment donat? Jo m'apareix, me veig una cosa excel·lent. Jo és que no sé si ha remuntat amb això amb aquesta gent de les cabres, no. Hi ha un veterinari que sí que les cabres potser ho sabrà ell, potser és en Martí Dinerès, és veterinari de l'associació de cabrers, el que no sé si... Si qualcú sap ha de ser Martí aquest. Ha de ser aquest senyor, perquè en el govern no costa res, des de No. Vinga, doi, gràcies, Nada, cap.